Passaven pocs minuts de les 5 de la tarda de dissabte quan s'ha rebut l'avís d'un incendi a la Garriga. Les flames s'han iniciat a l'exterior de la nau industrial que l'empresa Disterri té al polígon de Canilla. De seguida, 5 dotacions de bombers, 2 del parc de la Garriga i 3 de Granollers, s'han mobilitzat per tal de poder controlar el foc. Ha tingut un incendi, han cremat 7 camions lleugers que estaven aquí aparcats a l'exterior d'aquesta nau. Estaven aparcats molt junts, com es pot veure a les imatges, llavors han anat transmetent el foc de l'un a l'altre amb molta rapidesa. Afortunadament s'ha pogut tallar i encara se n'han salvat 4 que han quedat completament bé, però bé, han cremat total o parcialment 7 camions. Els bombers també han accedit des d'un primer moment a l'interior de la nau per si l'incendi també estava propagant-se dins de l'edifici. Per sort, el foc s'ha quedat a l'exterior i s'ha pogut controlar l'incendi dels vehicles aparcats. Sí, ara està extingit, està el foc ja absolutament apagat. Ara el que fem és sortir tot el personal, hidratar el personal, recuperar-se una mica i deixar el que diem nosaltres que el foc respiri una miqueta per veure doncs, si queda algun punt calent, entrar, rematar-ho definitivament i donar-ho per acabat, que això serà doncs, aproximadament en mitja hora o tres quarts. A hores d'ara, a falta d'una investigació, es desconeix quin ha estat l'origen de l'incendi.